El paper d'alumini dels entrepans es recicla únicament en una taxa del 5%. Cada any es llancen 29.000 tones de paper d'alumini als abocadors arreu del món, on pot causar danys al medi ambient i animals que el poden arribar a consumir. Aquest paper d'alumini, com no és biodegradable, tardarà aproximadament entre 80 i 400 anys en descompondre's. Segons l'ATSDR, tots estem exposats a petites quantitats d'alumini en el nostre organisme. Aquest alumini entra al nostre cos quan ens alimentem d'entrepans que estan embolicats amb aquest paper d'alumini o també a través dels peixos, perquè els entrepans, quan els emboliquem, queden impregnats amb una mica d'aquest paper d'alumini i els peixos, com que hi ha gran part del plàstic i del paper d'alumini acaben en el mar, se'l poden arribar a menjar. Això, a la llarga, pot afectar el nostre cos i pot arribar als ossos i al cervell, provocant càncer i altres malalties.